Companys, companyes, per favor. Per favor, Salva. Companys i companyes del consistori, anem a portar un minut de silenci, com sempre, en memòria de totes aquelles que han sigut víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Bueno, donem començament al ple extraordinari, encara que és l'ordinari del mes de juliol, però com l'hem avançat una setmana, en aquest cas és extraordinari. Primer punt de l'ordre del dia, actes de les sessions anteriors, 26 de juny del 2018, de les 6 a la 9, del 6 del 2018, el 9 de juliol, és que això està, senyora secretària, 26 de juny. Vale. Dos del 26 de juny i dos del 9 de juliol. I després tenim el control d'actuació de governs. Bueno, n'hi ha dos primer per aprovar les actes. Tres. I això com és? Vale. M'està comentant que tenim que aprovar, o si algú té que dir alguna cosa respecte a aquestes tres sessions anteriors. Les donem per aprovades, per unanimitat. Vale. Bé, pues ara passem al punt número 2, que és el control de l'actuació de govern. Decret d'alcaldia número 797/2018, de 4 de juny a 976/2018, del 29 de juny. I les actes de la Junta de Govern local, de la 24 a la número 26. ¿Alguna pregunta, señor Fuster? Sí, buenas tardes, señor alcalde. Ahora, del acta 24, en el punt 2.3, es parla del servei de socorrista i monitor de natació de la piscina d'estiu. I es veu que l'únic punt de valoració per a la contratació és el preu del servei. Entonces la pregunta era si no se tenien també en compte altres coses com a que els socorristes tinguin alguna titulació que seguera per la federació o valdria qualsevol titulació, perquè avui en dia sentim en la tele que n'hi ha curses de socorrista que se fan a distància, que no saben ni nadar, o en el cas de professors de natació, dels monitors, si també se requereix algun tipus de titulació, perquè l'únic que apareix en l'acte és que se valora el preu i l'únic punt per a donar-li a una empresa és el preu. Entonces preguntar si se té en compte algun altre criteri. Després, volia comentar-los en el punt de la mateixa acta, en el 2.4, certificació número 12 del multifuncional, n'hi ha un error en la factura de 1.500 euros i era preguntar a què es deu aquest error, perquè se rectifica la factura, se descompten aquests 1.500 i si és un error de l'empresa o és que reclamava més, no se li paga, però reclamarà per altra banda, aquest error de 1.500. I després en els decrets torna a aparèixer lo dels socorristes i sí que ha vist que en el que és el manteniment de la piscina d'estiu i en subalterns se contrata per la bolsa de treball, però en la piscina el que és els socorristes es contrata en una empresa. La pregunta és si això també se podia fer en una bolsa de treball i no recurrir a una empresa externa, si es podria fer igual que en altres treballadors de la piscina d'estiu. Després he vist, això és comentar, que en el decret 857 n'hi ha un error
perquè en el 823, no, perdó, el 857, que és lo de la pistola Taser, la compra de la pistola Taser, però el títol fica pistola Taser, però després quan ho explica parla de les fundes de les manilles, sí que fica un, que això apareix en un altre punt. Vull dir, com, és com un copia-pega, que és lo de les manilles, però fica el títol de la pistola Taser i el preu de la pistola Taser. En el decret 857, espera que ho vegin, perquè hi haurà un error ahí. I... i després en el decret 858 es parla dels 5.000 euros d'ajuda que es va traure en l'enquesta popular a què s'anava a dedicar els 5.000, i segons l'enquesta pues, va eixir com a primera opció Esporroig, la segon todos iguales, todos diferentes, tercera silla en lugar de referència i les dones migrants el quart. Però ves que després l'ajuda s'ha repartit, no ha sigut a soles per a un, d'acord, però Esporroig s'endú 1.500 euros, que és el que ha quedat en primer lloc, tots iguals, tots diferents, s'endú 1.000 euros, i si hi ha lloc d'acollida o de refugiats, 1.500, igual que Esporroig. Entonces no entenc per a què se fa una enquesta popular per a valorar què és el que se fa i després se reparteixen els diners en un altre criteri. 1.500 per a Esporroig, 1.500 si hi ha lloc de refugio, 1.000 tots iguals, tots diferents, i 993 vol dir 1.000 per a les dones migrants. Quin és el criteri? Per què s'ha fet l'enquesta, entonces? Si anaven a repartir-se d'altra manera. I després ves que en el decret 881 és una compra a vehicle ocasió per 6.048 euros per a l'àrea d'obres. La pregunta és per a què és este vehicle. I després ves que en el decret 883 n'hi ha una transferència de crèdits vehicle urbanisme de 9.098. Veure si és el mateix o és un altre, perquè veus que és diferent preu, no és àrea d'obres i altre urbanisme, no sé si serà el mateix. Que ens ho aclarisquen. Moltes gràcies. Bé, lo del Taser, lo del decret 857, m'està comentant la secretària que ha sigut un copia-pega, un error, efectivament. Moltes gràcies. Després, el que vostè parla de natació, de socorristes, són dos punts. Uno és si s'ha requerit algun tipus de tutoració en el ple de condicions, uno d'ells, d'acord, en el que li conteste que quan se fa un ple de condicions, generalment vostè lo contrata en una empresa professional especialitzada en el tipus de lo que realment està fent, com per exemple l'últim en contrata de jardineria, quan vostè contrata un servei de jardineria. No li diu que si té que tindre titulació en els jardiners, se suposa que tot el que treballa allí tenen que tindre la titulació corresponent. Exactament el mateix quan vostè contrata una empresa especialitzada en socorrisme, deduís que tots aquells que contraten tenen la titulació de socorrisme. Nosaltres en el nivell que estem no entrem a perfilar ahir. Després, el que vostè estava comentant respecte a la bolsa de treball, al igual que tenim els mantenedors de la piscina en estiu, vostè diu, per què no fem una bolsa de socorristes? Me pareix una idea que es podria dur a terme, ho comentaré en els serveis de la casa, i si ho veuen bé, pues, podem fer-ho. No em pareix una mala idea. Després vostè estava preguntant al senyor mestre, li pot contestar per favor les ajudes dels 5.000 euros el reparto que ha fet? Sí, gràcies senyor alcalde. A veure, vostè senyor Fuster m'està preguntant, això m'està molt bé, m'està preguntant sobre l'Impuls a Silla. És un programa de subvenció per a projectes de cohesió comunitària i que se consulta en enquesta popular per a prioritzar l'assignació de les subvencions. El que passa és que, clar, a vostè li sorprèn que el primer tinga 1.500, el segon en tinga 1.000 i el tercer en tinga 1.500. Vostè se planteja per què el tercer té més que el segon, perquè vostè, diguem, que pressuposa que el primer ha de tindre més que el segon més que el tercer més que el quart. Però és que això no és la lògica en la qual estan fetes les bases. ¿Vale? Les bases d'aquestes subvencions estan fetes en la lògica de que cada projecte com a màxim té 1.500 euros d'assignació, com a màxim. I sobre un total de 5.000 euros se reparteixen els diners per ordre de priorització segons vota la gent en l'enquesta popular. Per tant, el projecte més votat podria rebre a lo millor soles 500 euros si aquest projecte en el moment de presentar-se demana soles 500 euros. Sap el que li vull dir? Per tant, no hi ha ningú problema en això.
Efectivament, enguany, probablement per ser la primera vegada, la primera convocatòria, tots els que s'han presentat han finalment tingut opció a ser subvencionats. També perquè al principi se'n presentaren 6, però per l'avaluació tècnica prèvia, que on estava el tècnic de cultura, el tècnic de joventut i la tècnica de participació, se fa una avaluació prèvia tècnica i se'n varen desestimar, no sé si eren 2, perquè no se consideraren viables des d'un punt de vista tècnic. Això ha fet que finalment tots els que s'han presentat hi ha hagut diners per a tots. Però confiem en que potser l'any que ve se'n puguen potser presentar 10 i aleshores aquesta priorització sí que tindrà potser més sentit. L'objectiu de fer una enquesta popular, este programa, és el de l'impuls a Silla, és el d'establir un costum de que les subvencions públiques, o sigui, que recursos públics s'assignen d'esta forma en projectes de cohesió comunitària. I potser l'any que ve, en compte de potser posar un tope de 1.500 euros, potser apugem un poc més i se tope. De forma que potser en siguin 2 de 2.500, que siguin projectes potser més potents i que aquesta selecció potser tinga més sentit. Perquè potser també incentiva més que hi hagi més projectes que se presenten. No? Ha sigut la primera edició, estem a gran experiència, estem avaluant-ho i la següent probablement ho farem millor i canviarem alguna coseta. Però això és la lògica. Gràcies per la pregunta. Senyor Mateo. Sí, jo li puc respondre per la compra que nosaltres hem fet, que sí que és que en aquests moments per necessitat del servei i davant la quantitat de mà d'obra que estem incorporant principalment en la brigada, pues s'ha fet un expedient per a la compra d'un vehicle d'ocasió en un pressupost de 6.048 euros en 79 cèntims. Això és el que nosaltres hem fet. La transferència de la que vostè parla, no sé si té alguna cosa a veure, no sé si serà més per part del regidor d'Hisenda o estarà també relacionada en la compra del vehicle de la Càmera Agrària o no sé. Bé, la transferència li vaig explicar el perquè i així veuran el motiu. Ahir, sense anar més junt, este matí en la Junta de Govern hem aprovat la compra d'una màquina de neteja de carrers, la qual requerís el seu suport i el seu trasllat. I aquesta màquina es té que ficar en un vehicle i anirà a lo llarg de tot el poble pues, netejant els carrers i totes aquelles places i parts que ho requerisquen. I necessitem aquest vehicle per a instal·lar aquesta maquinària, que és una maquinària molt pesada. I això és el vehicle que vos està comentant. I és un vehicle també de segona mà. Sí, jo sé que és. Alguna senyora Navarro? Tu? Ja està. Ja està. Ja ha sigut tocar-lo, I són nous. Vale. Gràcies. Sí, bueno, d'esperada, en primer lloc, suposo que el pleno avui anirà bé, però per si de cas, felicitar als veïns per res i que tinguin una bona vacances i que les festes se ho passen de lo millor. Nosaltres tenim una pregunta en relació amb un acte de la Junta de Govern del dia 29 i és al voltant de l'ampliació d'una empresa per a fer un magatzem de productes químics. Si controlem, si vostès tenen controlat el producte que se va incorporar o se col·laborarà ahir, perquè parla de 6 dipòsits en productes químics que estan al voltant, a vora d'ull, de 400 metres de les vivendes. Si això s'ha contemplat o no s'ha contemplat, suposo que sí, però si podrien donar-nos informació a qui hagi autoritzat, no autoritzat, això. I si no, pues, en la pròxima comissió informativa pues, pregunte i ja està, i si hem d'ahir. Vale, pues, me l'apunte i passe al tècnic, ja està. Vale. Vale. Guardarem només les més fàcils perquè puguin contestar-se directament. N'hi ha una transferència de crèdit que sí que ens agradaria que s'explicara perquè posa s'augmenta el crèdit en aquesta partida, però diu Oficina Municipal Préstec 2017, versions tècniques o alguna cosa així. Un préstec de l'Oficina Municipal de 7.000 euros. És el decret 839.
En el decret 851 parla d'un pagament de despeses per assistències ajornades que diu ahir se relacionen però no les tenim, per tant no podrem valorar si el que des d'aquí s'està pagant pues, ho considerem bé o mal o roïn o no. Si podria, és el decret 851, si podríem passar-nos la relació, diu, aprovar el pagament de les següents despeses per assistències a cursos i jornades. I ahí mor la cosa. Si podria ampliar-nos aquest decret i saber quant és i en què s'ha gastat. Decret 877 parla del nomenament com a funcionari en pràctiques del conductor ajudant de vies i obres. Entenem que és dels exàmens o de les proves que s'haurien fer un per a conductor i altres per a bueno, treballadors d'obres, albanyils o... I és, si ja vegem el nomenament d'un però no vegem el nomenament de la resta, és perquè s'anomenen uns i altres no, si tots varen fer les proves pràcticament en el mateix temps. Després apareixen un parell de transferències de crèdit per a incrementar l'assistència letrada en vora entre les tres. 6.000 euros, 2.400, 2.400 i pico, si i vora 600 altres. Si podria explicar-nos si ja estem pagant, diguem, els advocats de la casa i això va fer l'oferta i se li queda un grup d'advocats, estos 6.000 euros de què són? Per saber-lo. Sí, ja està. No té més incidència que el saber de què van les coses. Això, perquè l'altre són 2.400 i 600 per altre costat. I després, si volíem, per què m'està mirant en el... I esta, va, i esta és l'última. M'està mirant en els pressupostos la relació de lloc de treball de personal i no l'hem trobat. És el decret 917, que diu que hi ha una convocatòria interna per a la cobertura provisional del lloc de treball de responsable de l'àrea d'animació. Si podrien explicar-nos aquest lloc de treball, on està? Perquè, sí, i si estava dotat. Nosaltres hem tractat de buscar aquesta nomenclatura i no l'hem trobat. Però, pues, si està, ens diuen sí, i és este, i ja està. I no estava coberta, pues, i com és de qüestió interna, per el que hem llegit per així, si la plaça que deixa la persona que ocupa, la nova, que se suposa, si aquesta també se va cobrir, no se va cobrir, se va deixar, per saber quina és la situació. I ja està. Bueno, respecte a l'últim, que és la convocatòria d'aquesta plaça interna, que com sempre fem, donem opció al gent de la casa que la puga cobrir. És una plaça que ja estava creada, és una fitxa que està creada, com vostè ha dit, i és la que s'encarregarà de ser el CAP. Està coberta ja, està creada ja i és la que en aquests moments està oïda i és la que d'ella pengen, vagament recorde, és joventut, esports, participació ciutadana, infantilesa, festes i alguna altra. Està en l'organigrama de la casa, està. En aquests moments la nomenclatura que vostè diu no me la sé de memòria. En pressupostos està? No ho sé si està en pressupostos. Que jo trato de buscar-la en pressupostos i no l'ha trobat. Igual no està, però està creada. No ho sé, senyor Navarro. Jo sé que és una plaça creada. Però si no està en pressupostos, com pot haver un lloc de treball que no isca en els pressupostos, encara que siga per ser, ho digo jo. Pregunte, no ho sé. Està en la plantilla de personal. El que pot estar en la plantilla no apareixen en pressupostos. Jo sé, no, és una cosa molt absurda, no? No ho sé, jo, vostè, no pregunte, vostè jo, molt atrevit, jo no ho sé, jo no sóc tècnic, igual vostè tampoc, sap més que jo. Això no és tècnic, vostè fa una pregunta i jo li contesto. És la creada? Sí, existís, està ahí, hi ha una fulla, a més, se revisarà el seu lloc de treball en el seu dia. Està vacant? Sí, no està coberta. Vostè pregunta, Vicent, per què no està en pressupostos? No ho sé, no està mai igual, o sí que està, però no ho sé, no li puc contestar ara. Però la pregunta que vostè diu sí que li conteste, no l'han creat nova, està ahí. No, sí, que jo, a veure, que no se tracta d'un enfrontament ni res. És a dir, nosaltres hem llegit això, hem anat a pressupostos, a veure on estava, i no l'hem trobat. I per tant, per nosaltres els pressupostos són missa.
és el diari, per tant, si no està ahí... Està comentant la senyora secretària i la interventora de que pot existir i no estar dotada. Pues entonces lo que voldrien saber és si pot existir i no. Existís, això ho dic jo ja. I nosaltres no dubtem de que existisca o no. És lo que sí voldrien ja públicament és que se'ns passara la plantilla oficial de l'Ajuntament. Bé, li passem l'organigrama que el tenim ja actualitzat i li pega una mirada i la plantilla real. I així la comprovarem si el que... No per discutir amb vostè, sinó... No s'ha discutit, però perquè és una cosa que sí que sé. I, a més, és un lloc de treball molt important perquè és com si diguem, quan l'altre dia estàvem així debatint, se'n recorda en la comissió informativa sobre els caps de cada departament, doncs en aquest departament està huérfano, no hi ha ningú cap de tots els caps. I, entonces, en aquest lloc és el que anem a cobrir. Tenim un cap d'àrea de festes, sí? I un A1? Sí. No és A1? No, A1 no en tenim cap. No tenim cap. La tècnica de festes o de festes... Participació ciutadana, sí, això és altra cosa. I s'encarregava de festes i cultura i totes aquestes coses? Sí, i també... No, s'encarrega només de la participació ciutadana. Que després s'hi ha... S'encarrega només de la participació ciutadana, senyor Navarro. I festes i aquestes coses? No, de festes no s'encarrega absolutament res, zero. Li ho dic jo, que sóc el de personal... Claro, estem parlant... No, però... Esa figura està. Esa figura està. Quan jo entri, ja no estava. Quan jo entri, ja no estava. Sí, està, i continua estant. Otra cosa que se dedica a altra cosa. Se dedica a altra cosa, completament. Però està, per tant, sí que n'hi ha un, no, i està, per tant. Sí, però no... Si vol optar aquesta persona, també podrà optar perquè és de la casa. Jo no, si a mi me dona igual que jo. És una promoció interna, és a dir... Però bé, que la pregunta que vostè fa és si existeix... Que pot estar en plantilla i no estar en pressupostos. Segons la secretària i l'interventora? Si ha salido, tiene que estar en la plantilla. Pues está, en la plantilla está. En la plantilla está. Vale, pues ho mirarem. En la plantilla está, senyor Navarro. Pues en pressupostos ja l'he dit jo que mirat i no. Bueno, pues... Salvo que tinga d'una altra manera. No sé. Respecte a l'ampliació, estava parlant vostè del magasin de productes químics, efectivament estem tenint un problema, anem a dir similar al de l'antena, d'acord? Hi ha un informe, hi ha una empresa de gas natural, gas natural no m'ho agarre vostè com a l'empresa gas natural, no? És una empresa de gas que vol instal·lar-se així en la població de Silla i entonces els primers informes que s'han fet tècnics i jurídics són en contra. Però l'empresari va al·legar i va aportar més documentació, és el que li puc dir. Per aquests moments no va entrar a instal·lar-se així en Silla. Però ja sap que vostè al final, les lleis són les que n'hi ha i les ordenances són les que manen al final. Per ara no. Per ara el que li han comunicat és que no pot instal·lar-se així en la població de Silla. Senyor Navarro, li contesta vostè el decret aquell? Sí, bé, el senyor Navarro preguntava per tres decrets. Uno era les despeses d'increment d'abogats, són procuradors. Els procuradors normalment no els tenim en un contracte, sinó que conforme han venit de juís, depenent del seu calibre, anem pagant-los. Per tant, en guany han tingut resolucions diverses i han hagut d'anar abonant-los. Per tant, no pel tema d'abogats que tenim fixes, que això és una igual a més o més mensual, sinó que són procuradors, que són els que es representen en el tribunal quan hi ha un xui. El que respecta a 7.000 euros d'obres préstec i demés, si no m'equivoco, és la compra del programa o d'un plòter o d'un programa específic per a l'oficina tècnica. Estava en el préstec que farem el 2016, se retirà provisionalment perquè passava remanents i ja s'ha de tornar a dotar perquè l'oficina tècnica si li fa falta al final s'ha adquirit el programa. És a dir, se va en un moment, s'ha tornat a ficar per no passar uns remanents i és això. Crec que és, si no m'equivoco, el programa Presto, que és una espècie de programa per a oficines tècniques i demés, no? No, la pregunta és el que... Sí, no, però era és això. El que cridava l'atenció era perquè com ho posava 2017... Sí. Estava la partida creada, entonces s'ha utilitzat la mateixa nomenclatura. I després, al respecte del que he anomenat de... que n'hi havia diverses, tinc una còpia, li la passarem, però bueno, li comento, són diverses matrícules de cursos i de jornades que tècnics de la casa o bé polítics van, per exemple, matrícules i cursos de la nova llei de contractes, per exemple, per part de la interventora i de la secretària, per actualitzar-se en el tema este, quan se va a veure com se van les subvencions en matèria de cultura, se li paga al tècnic el desplaçament, o ciutats saludables, en fi, són aquest tipus de qüestions que són... Li passaré la còpia del que pugui veure-ho perquè sí que està reflectit, d'acord?
Li queda una per respondre. Sense anar més lluny, crec que va ser ahir, vaig firmar l'entrada dels tres treballadors, encara que vostè diu que n'hi ha un, que segurament n'hi haurà un, a lo millor sí, perquè a lo millor haurà entrat en altre decret i serà pel pròxim ple, no ho sé. El que sí que li dic jo, que és el que li parla i que ho va firmar ahir, que entraran el dia 1 de setembre els treballadors. No entrarà un, ¿vale? Entraran els tres. Senyor Simeón, no? Comencem el plenari. Tres punts, expedient modificació de crèdits per crèdits extraordinaris 4/2018. Aprovació inicial. Senyor Navarro, vol fer vostè una explicació? Cuenca, sempre hi dic Navarro, sempre hi dic Navarro. Deixa-lo que esta vespa està carinyoso, per lo tanto. Sí. Senyor Cuenca. Com estem en l'estiu de casa de vacances, doncs això, no? Bé, mira, sumerament, este decret té dos parts, no? Com va explicar la interventora en la comissió informativa. La primera és, que és la més important, és dotar de 75.000 euros que venen del programa SOM, és llevar-los del programa SOM i passar-los a un programa que no s'havia creat estar, que era instal·lacions en pistes esportives, de la subvenció que es dona la Diputació de València per a obres sostenibles dins del poble durant aquest període. Anem a arreglar la pista interior d'atletisme que està dins del velòdrom, en canviar-li el tartam, donar-li un pedal perquè la puguen córrer. Bueno, sabem que el club d'atletisme està ara en una època molt, molt brillant, sempre ha estat, no? Però especialment ara. I s'ha tractat d'això, pues, d'intentar que tinguin unes pistes adequades al nivell que estan competint actualment. És simplement canviar el nom d'una partida. I l'altre, que és el del conservatori, n'hi havia dues qüestions. Una era passar l'increment de salari que s'aprova ja per part de l'Estat a la provocació de la llei de pressupostos, i l'altre era augmentar la jornada laboral del director fins a un 75%, si no m'equivoque, perquè com a director, a part de donar classes, pues, té molt treball burocràtic, té que moltes reunions en la conselleria, molts papers a l'Ajuntament, i per tant, bueno, pues això li restava ja temps a la seva llavor com a docent, i si no, pues, tenia que fer-la sense cobrar, no? Considerem just augmentar-li aquesta part d'aquest home, que a més està fent una feina extraordinària, igual que tota la gent del conservatori, i per tant, això són la part d'aquest decret concret. Alguna pregunta? Senyor Andrés. Sí, bona nit. Gràcies, senyor alcalde. Vostè comença la intervenció dient que aquesta modificació de crèdits podria dir-se que són dos parts, no? I jo voldria preguntar si se podria votar per separat. Podríem votar per separat cada modificació de crèdit, ja que, bueno, argumentarem el per què. Si se poguera votar per separat, pues me contesten. Tècnicament no se pot, senyor regidor. Alguna pregunta més? Alguna intervenció? Senyor Andrés. Bé, pues manifestar que al estar d'acord en un dels punts, que serien la inversió en la reposició d'infraestructures deportives, en la qual estaríem d'acord, pues no, al no estar d'acord en l'increment de salari al director del conservatori, pues s'abstindrem. No votarem a favor, ja que repetim, per a que quede clar, que manifestem que estem a favor d'aquesta inversió de 75.000 euros en reposició d'infraestructures del poliesportiu, però no estaríem d'acord en l'increment de jornal del director del conservatori. En aquest cas, manifestant el nostre sentit del vot, seria abstenció. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, per donar el sentit de vot, direm que votarem a favor en els dos punts, estem d'acord en els dos punts, tot el que siga poder millorar les infraestructures per als esports en silla, en aquest cas per al club d'atletisme, que tant sexis està portant, pues ho veiem viable. Ojalá vinguin més diners i se puguen aprofitar per a tots els esports que estan fent en silla i que estan duent-los a tan alt nivell d'Espanya i d'Europa. Per tant, pues és un punt i ojalá vagi a més. I en el conservatori, pues, també estem d'acord, perquè veiem que no és un increment del sou, és un increment d'horari. Són més hores perquè cada vegada
té més alumnes, que sé que té més alumnes, perquè de fet el pròxim punt és també apujar un 20% al professor de trompeta i un 20%, i crear un 20% de jornada al de piano, perquè n'hi ha més alumnes. Això significa que el conservatori està fent-ho bé i que està aconseguint que el conservatori de Silla pues, funcione bé, que vinguin gent de Silla, que se creï cultura musical i que també vinguin d'altres pobles. Quanta més gent tinguem, pues, més viable serà i menys es costarà a l'Ajuntament el poder mantindre-ho. Per tant, estarem d'acord tant en este com en el següent punt. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Navarro. Sí, per manifestar el vot, li direm que votarem a favor de la proposta, però continuarem reiterant-li la falta de displicència, dedicació, voluntat de plantejar a l'oposició qualsevol gestió econòmica en el municipi, d'obres o del que sigui. Sempre porten les coses fetes totes, i per tant el que l'únic que ens queda moltes vegades és alçar el braç per a dir que sí o que no, i després es queixen de si és no i perquè estem en contra. No tenim res en contra de que se tinguin que fer aquestes obres, però nosaltres també pensem que en tota la proposta del SOM per aquests dos anys que s'avancen hi havia més coses que les que vostès han proposat. El que lamentem és que mai compten de partida, després que se faci cas o no és una altra cosa, però que almenys pregunten perquè el tema es pugui opinar. De totes maneres, la proposta nosaltres la vegem raonable, les dues, estiguem l'altre dia en el conservatori parlant en el directori de més i vegem com estaven les coses i per tant estem d'acord amb les dues propostes. Moltes gràcies. Vale. Sí, senyor Cuenca. I contestar al senyor Andrés és que no se li puja el salari de 3.000 euros anuals al director, sinó que se li puja la jornada laboral per poder dedicar-se a aquest director, no? Que és el que no pot fer estar este home. És a dir, cada vegada el conservatori és més gran, n'hi ha més alumnes, n'hi ha més treball, i per tant no se li puja el sou, se li puja les hores de treball, que efectivament les està fent fins ara sense cobrar-les. Per tant, nosaltres considerem que és just que la persona que treballa cobri les hores que faça, i ho està fent molt de temps sense cobrar-les. Per tant, que menys que reconeixen una entitat, un ente orgànic, que a més en este poble compleix la regla de gasto, compleix l'estabilitat pressupostària i paga menys de 30 dies. És a dir, és que és d'això perfecte, l'organisme perfecte que tenim avui dia i on tenim que mirar com a exemple. No? I este director pues és realment partícip del que està passant ahir. Per tant, no és un reconeixement, no és un augment de salari, simplement és pagar-li la feina que fa. No? Com qualsevol que fem feina, ens pues agrada que molt la pagarem. Moltes gràcies. ¿Alguna intervención? Bueno, solo es decir que es el meu punt de vista. Jo pense, soy dels que pensa, i així n'ha d'un manifestant molts anys, crec que pràcticament des que soc regidor, des de l'any 2007, i en aquest cas podríem dir que si el conservatori no estiguera, tindríem molta més facilitat per a iniciar un procediment de municipalització de l'aigua en Silla. Per tant, clar, per tant, no intentem vanagloriar, perquè tindre el conservatori pues, també ens priva als veïns de Silla en poder tindre serveis públics de, baix el meu punt de vista, de primera necessitat. No? Podríem dir que sí, que el conservatori pues, no se financia per si mateixa, perquè el conservatori rep una aportació municipal dels impostos de tots els veïns, el gasten o no el gasten, però l'àvia sí que la gasten tots. Per tant, si n'hi haguera que prioritzar, baix el meu punt de vista, el criteri d'Espanya 2000, entre conservatori i municipalització de l'aigua, Espanya 2000 estaria a favor de la municipalització de l'aigua i tancaria el conservatori si tinguera que tancar-lo. Perquè el conservatori, com ja he dit, és un ús d'un 0,002% de la població i l'aigua és un bé comú de tots. I per això i molts altres casos pues, venim des de fa molts anys manifestant que el conservatori ens lliga de mans i de peus per a posar en valor altres qüestions de primera necessitat com són municipalitzar l'aigua. Moltes gràcies. Senyora Sánchez, vol vostè intervindre? Sí, voldria destacar el treball que s'està fent des del conservatori per a que siga una entitat el més sostenible financerament.
No sols el Conservatori el manté l'Ajuntament amb el seu pressupost, també el sostenen les famílies a través de les mensualitats que paguen i una aportació, una subvenció de Conselleria d'Educació. Per tant, és un servei que se finança a tres bandes, famílies, Conselleria i Ajuntament. Sí que és cert que si fem una reflexió no hi ha cap director en aquest municipi d'un centre educatiu amb un volum d'alumnes com el que té el Conservatori de 200 alumnes que tinga un director al 50% de la seva jornada laboral. Això és pràcticament pues un acte d'heroïcitat que està fent el director pues, durant els anys de més apurs econòmics i ara és el moment de reconèixer-li aquesta dedicació, donat que els números van en augment, enguany entra una nova promoció d'alumnat de la lírica, dels que han acabat els ensenyaments musicals en la lírica i accedeixen al conservatori i en això estem doblant el número d'alumnes per a estudiar el grau professional. Amb això justifica també l'augment del 20% del professor de trompeta i el 20% del professor de piano, perquè realment és per a donar resposta a l'alumnat del municipi que vol seguir estudiant en un nivell ja arreglat i professional doncs els estudis musicals. I altra reflexió és dir que un poble que aposta per l'educació musical doncs és un poble que se projecta cap al futur des de l'educació i des dels valors que difícilment podem sentir-nos pues, molt orgullosos de tindre els ensenyaments musicals que tenim en el poble. No crec que el conservatori, tal com el tenim concebut avui en dia, siga un servei prescindible. És cert que per a poder municipalitzar, per entrar en el tema d'Espanya 2000, pues, haurien de millorar econòmicament tots els números de l'Ajuntament i que no seria sols anar eliminant aquest servei del municipi, sinó altres més que en aquests moments pues, no és la línia de treball que està important de l'equip de govern. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Sí, molt breument per contestar-li al senyor Andrés Vicent, mire, el problema de la remunicipalització de l'AVE no és del conservatori, és de moltes coses més, moltíssimes més, no? Segurament, a lo millor no faríem l'AVE més barata si remunicipalitzàrem, que això és un debat que hem tingut no fa molt, no? I l'AVE és un bé bàsic, evidentment, però un poble sense cultura pues, no és un poble. Per tant, alguns aposten per altres coses, altres per altres. Nosaltres apostem per la cultura. Un poble sense cultura no és un poble. I, per tant, el conservatori, mentre nosaltres estiguem així, continuarà com està funcionant fins ara. I si pot ser millor, no dubte que ho farem. Moltes gràcies. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al segon punt. Expedient modificació de crèdits per transparència de crèdits. Conservatori de Música 1/2018. Aprovació inicial. Senyor Cuenca. Bé, pues, al fil de lo que estem parlant, com que el conservatori té més alumnes i té més nivell i va agarrant més capacitació, del fons de contingència que té el conservatori per a aquest tipus de qüestions, s'augmenta un 25% un professor de piano i s'hi fica una altra trompeta, no sé quina és trompeta, no? Per a poder donar el millor servei als alumnes. Per què? Pues perquè ens agrada molt bé, la cultura va molt bé, la musical especialment, i per això, pues, bueno, pues, com que podem fer-ho perquè el propi conservatori té recursos, anem endavant. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta? Alguna intervenció? Senyor Andrés? Sí, per manifestar el sentit del vot, pues, estarem en la mateixa sintonia o pareguda a la del punt anterior, que van concatenats. Per tant, com nosaltres estaríem a favor de el que pensem que serien unes prioritats més necessàries per als nostres veïns, com seria la municipalització de l'aigua, pues no estarem a favor d'incrementar ni una peseta més en res que siga el conservatori. Ens pareix molt bé que el servici siga com vostès el pinten, vostès prioricen música antes que acollir un servei públic d'aquestes característiques tan important per al nostre municipi i nosaltres defenem que principalment n'hi hauria que representar les decisions i les prioritats per a, en el futur,
en el futur, ja que ara està la cosa un poquet que no se decideixen ni entre vostès, que en el futur seguirà més possible la municipalització de l'aigua. El que no serà és incrementant el que seria un servici que n'hi hauria que llevar, un servici com és el conservatori, que seria necessari eliminar per a poder municipalitzar l'aigua. Ho va dir la senyora secretària, sí, i bueno, cada un pues, marca les seues prioritats i Espanya 2000, en aquest cas, jo com a portaveu, marca les nostres. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, es tracta només que dins del mateix pressupost del conservatori la utilització d'un fons que té el conservatori que no repercutís en res en el pressupost municipal perquè té el mateix conservatori i traslladar-lo al personal. Per tant, és una qüestió interna senzillament i res més. Ni s'incorpora, ni se puja, ni se subvenciona, res més. Nosaltres sí que aprofitarem, per a, ja que se'ns ha passat en l'anterior, i sí que estem, i se suposa que tots vostès estem exactament igual per al recolzament del conservatori, de que el local que queda baix se'l passen al conservatori per a la seva utilització, perquè les fa falta, i a més l'únic que tenen que fer és llevar un tabique per a que en l'ascensor perquè pugui entrar directament i ja està. Entonces, la proposta que se fa, part de personal que està bé, l'espai de baix que és perfecte per a la casa, i així a part de la part que té la televisió, pues, l'altra part la té completament el conservatori i evitaria entrellat d'alumnes, de material i totes aquestes coses que poden fer allí directament perquè la sala és àmplia i nosaltres, com pareix ser que no diguem que tenen una miqueta de por, però bueno, el que és una miqueta de respecte a l'hora de plantejar-se-lo a vostès, nosaltres públicament li demanem que el local de baix passe a ser també part del conservatori. Moltes gràcies. Sí, senyor Sánchez. Sí, ja és una petició de la direcció del conservatori poder ocupar l'antiga biblioteca municipal per als assajos dels grups orquestals. I així ho he traslladat jo com a regidora d'Educació a la Junta de Govern, no de manera formal ni en acta, però sí que ho hem raonat. És a dir, que jo estic en aquesta proposta també. Alguna intervenció? Res, bueno, per donar-li sentit al vot, ja que antes no li l'havia donat, s'abstindrem en la proposta, com sempre són propostes tècniques que valoren els tècnics en funció de les matrícules que s'han fet i de el que s'ha demanat per part de l'alumnat. Per tant, és una proposta que, com bé ha dit el senyor Antonio, se redistribueix els diners del conservatori, per tant, s'abstindrem en la proposta. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Cancà. Sí, no, només per matisar les paraules de la meva companya i de Toni, és a dir, ens han demanat en diverses ocasions i, per tant, bueno, pues, el que passa és que cal fer una adequació perquè un conservatori no és una biblioteca, ni té una acústica, té un tal, en fi, hauria que fer unes reformes, però sí, sí que s'ha demanat en diverses ocasions i s'està contemplant la possibilitat, no? A més, queda l'almacén del costat, queda el localice, pues, segurament a lo millor tinguem que adequar-ho perquè això va creixent i això és bona senyal, no? Alguna intervenció més? Sí, senyor Andrés. Sí, contestant el senyor Navarro, pareix que més que ha dit a mi que és un fons intern, que no afecta els pressupostos, això no és de veres, senyor Navarro. L'Ajuntament fa aportacions econòmiques a l'organisme des de que l'organisme autònom de música és organisme autònom de música en Silla. Per tant, aquest fons, si en la seva totalitat no és d'aportacions municipals, una part segur que ho és. I al fil de la qüestió que no és autosuficient, sols dir i repetir que mentre Silla tinga un organisme, un ent d'aquestes característiques, el que farà és que mantindre-lo impossibilite la municipalització de l'aigua. Ja està, és el que jo he dit. I per tant, des de fa molt de temps, ho hem manifestat així, que no és una prioritat per al poble, i així ho seguim manifestant. Nosaltres som d'idees fixes, no sé, els demés. Alguna intervenció més? Sí, senyor Navarro. No, alegrar-nos de la proposta del govern de que el local va ser ja per al conservatori, per tant ja s'acabaran els nervis i ja està tot clar. Quan toque, pues toca i endavant. I lo de, claro, sí, que ja el conservatori que sepa que ja no hi ha lluita política per a l'ocupació d'aquest local i que tot el govern està d'acord
Nosaltres també, per lo ja per lo tant ja n'hi ha uno més i per lo tant tot el món està d'acord i ja està, conservatori, tranquils, allò és vostre, bueno, del poble. Quan jo li dia a senyor Andrés lo que no entra pressupost no valia dir, estava dient que esos 3.400 euros és de la mateixa partida que ja té el conservatori i el té per a aquestes coses. Ara l'ha sorgit esta necessitat, ho traspassa i ja està, no estem debatent altra cosa. Alguna intervenció més? Sí, senyora Sánchez. Sí. Efectivament, aquesta partida és de contingències, d'imprevistos, la vàrem fer en previsió de que el que ha passat pues, poguera passar un augment en la matrícula o en la demanda o substitucions de professorat que se quedaven sense crèdit per baixes o absències que se poden donar. Per altra banda, respecte de l'edifici del conservatori, sí que estem a l'espera de que se publiquen unes ajudes de la Diputació, tant per al recanvi de les finestres i la seva insonorització acústica, i si arribarà el pressupost per a poder acondicionar l'antiga biblioteca, el baix, pues seria una oportunitat per a poder abordar l'edifici en el seu conjunt. És una subvenció plurianual d'enguany i de l'any que ve que està a punt de deixar publicada. Moltes gràcies. Una intervenció més? Bé. Bueno, senyor Navarro, li conteste que igual és que no ho entès el que li han dit els companys. La companya ha dit que ho va traslladar a la Junta de Govern i que ho analitzaríem. Per tant, no toque les campanes que encara no està... Encara no hem decidit per on va ser local. La meva qüestió és apretar. Bueno, però la meva qüestió és que els veïns i les veïnes de Silla no se queden una impressió que no és la que vostè ha dit. Jo ja ho sé, jo l'entenc. I respecte al senyor Andrés, la tergiversació més gran que he vist jo en la meva vida és la de vostè. És a dir, estem parlant d'augmentar el 20% a un trompetista i agua para todos. Estem parlant... És a dir, lo seu és de traca. Lo seu és de traca, senyor Andrés. Perquè ja li dic a vostè que encara que el conservatori desapareguera, lo de la municipalització de l'Auia és algo molt més complex que això. De veres que aquest caramel que ha agarrat vostè, xuple-lo ja del tot, perquè si va estar en això tota la legislatura, veurem. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Vale. Passem al segon punt, al següent punt, si vos pareix bé. D'acord? Anem a tractar els quatre punts seguits. Parlem de tot el que ubiquem de les subvencions i de cadascuna d'elles i després els votarem per separats. Vale, senyors regidors? Bé, doncs anem a tractar el punt 3.4, 5, 6 i 7. 3.3, 3.4, 3.5 i 3.6. Vale. D'acord. Alguna pregunta? Sí, senyor Fuster. Sí, vaig a fer alguna pregunta i també alguna aclaració. Avui estic trobant fallos. S'ha mal, però... A veure, en el 3.3, m'alegre que ens saps que hem passat esta vegada el que és el conveni que se signarà si s'arriba a un acord, però veig que en el conveni, i vull que m'ho expliquen, per què apareix com a obligació el col·laborar en els processos de participació ciutadana impulsats des de l'Ajuntament. No li veig la relació. Entonces, que ens expliquen el per què tenim aquesta obligació de col·laborar en els processos de participació. Com a error, el que veig és que en el conveni, crec que és un error, no sé, que m'ho expliquen, en el punt 6 parla de l'associació CONI. No sé si té algo que veure en Te Ayudamos. M'imagino que igual és algun error. I després, en el 3.4, en la subvenció de la falla del Molí, que passa de 700 euros a 1.000 euros, en el punt 3, en la proposta d'acord, diu indicar la subvenció en 600 euros i passar a 1.000. Un error serà subir en 300. Vale. Molt bé, moltes gràcies. Pues vostè mateixa s'ha contestat. Lo de CONI és un copia-pega, perquè l'any passat li donarem a l'entitat CONI i en guanyes a Te Ayudamos. N'hi ha un error també en els 300 euros, d'acord, que és el que vostè està comentant. I el primer era? Això li ho contestarà el senyor mestre. No, però això no té més història. Senzillament, la col·laboració que les
que les associacions en l'Ajuntament normalment tenen, pues donar una formalitat, perquè evidentment sempre estan disposades a participar en les coses que s'organitzen des de l'Ajuntament. Per exemple, el Som i MC ja totes sempre han estat molt disposades i és simplement reflectir una realitat, no n'hi ha més història en això. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Intervenció, senyor Andrés? Sí, gràcies. Pues bé, en el 3.3, ja que anem a tractar els quatre punts junts, en el 3.3 t'ajudamos sí, ja en la comissió es varem abstindre, però en este, si es votem per separat, anem a votar los tres junts. Per separat, en este votarem a favor. I respecte a la falla Molí de Silla i la falla La Marchal, sobretot en este cas, no? que sí que estem a favor de que se donen ajudes, això també és cultura, se donen ajudes, però el que no estem d'acord és que sempre se donen les ajudes o s'incrementen les ajudes posant condicions. Sí, al final són posant condicions. L'Ajuntament té que promocionar la cultura. Promocionar la cultura i donar ajudes està bé. El que no està bé, baix el nostre punt de vista, és promocionar la cultura i donar una subvenció a canvi d'algo. No? Si voluntària, és un conveni que vostès donen i si no ho fas això, doncs jo no te dono la subvenció i ja està. Si no, tu no fas això, jo no t'incremento la subvenció. Si jo te dic Xutxo i no me n'eixes el rabo, doncs pues no te donen la galleteta. Pues no, pues no. Promociona la cultura, claro, per la Jeta no, que no són veïns que paguen impostos. I tenen... Senyor Cuenca, anem a deixar acabar la intervenció. No, i ja està. Té que ser de forma voluntària, que se propose de forma voluntària a les associacions culturals que vulguin realitzar aquestes activitats. No imposar-les en un conveni i si no la fas l'activitat pues no te ajuda a promocionar la cultura. Pues estem d'acord en que se donen les ajudes, però no estem d'acord de la forma que ho tracta l'equip de govern. Moltes gràcies. Per tant, en aquests dos punts ens abstindrem i en el de Amics de la Poesia votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Fuster? Sí, gràcies. En el 3.3, en el que és la subvenció per a Te Ajudamos Silla, en el conveni no apareix el que ens comentaren, que pensem que és l'ajuda realment que és per a poder utilitzar la piscina municipal coberta per a aquests xiquets i que tinguin una ajuda per a poder pues millorar en tots aquests temes esportius i de millora del seu cos. I així no apareix res, entonces no sé si seria convenient que apareguera o que no apareguera. Este punt el votarem a favor, aunque discrepem en el que ha dit el senyor mestre, perquè que les associacions estiguen disposades a ajudar, me pareix perfecte i és el que solen fer, però no és el mateix estar disposat que estar obligat, que si diu que estan obligats a... Jo discrepe que estiguen disposats per supost i que puguen ajudar en el que siga per supost. I respecte a les subvencions de les falles i d'Amics de la Poesia, en aquest cas s'abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor mestre. No, simplement puntualitzar al senyor Fuster que un conveni estipula una relació entre parts i això també és un poc una resposta al senyor Andrés. Per tant, si recursos públics estan finançant a associacions del poble, no deixa de ser lògic que s'espera una contraprestació per al bé comú, per al bé comunitari, i tampoc estem ahí plantejant coses desaforades. I és més reflectir una realitat que imposar ninguna condició draconiana, ni moltíssim menys. O sigui, ja li torno a dir que el Som i MC ja, quan s'han convocat a totes les associacions, estan totes superdisposades, i que menys que reflectir en els convenis aquesta realitat. O sigui, no planteja una forma dràstica perquè no hi ha per ningú lloc aquesta... aquesta actitud dràstica que vostè planteja no és real. I els convenis estipulen contraprestacions, te subvencionen la teva activitat i tu aportes alguna cosa a la comunitat en això. És una cosa lògica, recursos públics, contraprestació pública, però més normal. I torni a dir que el que ells plantejant no és res draconiano ni res d'això. O sigui, me pareix que està un poc fora de to aquest tipus de crítica. Moltes gràcies.
Senyor Navarro. Sí, bé, tratem el tema de les quatre subvencions perquè no estan arreplegades en pressupostos i, per tant, hi ha que nominar-les i estan fora d'ells. Si no, pues, ja no passarien per plenari i vostès ja haurien signat els convenis o haurien fet ja directament la subvenció. Si en les altres no opinem, en quant a les quantitats, pues, lògicament entrar aquí en un debat si 1.000 és poc i 1.200 estaria bé, seria absurde. Nosaltres les votarem totes a favor, la del TEA, Molí, Falla del Molí, la Marxà, la Missa de la Poesia. No tenim res en contra ni de les partides pressupostàries que vostès han destinat a elles. El que sí que continuarem de tirant en falta és una falta de rebeldia de les associacions per tractar de que vora o enfront l'Ajuntament perquè aquelles subvencions que reben siguin de veritat per activitats de l'associació i no per activitats de l'Ajuntament. És a dir, nosaltres estem d'acord en la subvenció al TEA perquè va destinada precisament al TEA i va a justificar la seva aportació econòmica en factures que tenen que veure amb això. Als amics de la policia exactament igual. El que no entenem és que a les falles, per exemple, la subvenció se li faça a canvi d'un treball que resta que vore en el que és una entitat fallera, sinó que és a canvi d'un treball per a l'Ajuntament, sigui en processió o sigui en el que sigui. Això és el que no entendrem i això és el que sempre discutirem o estaríem en desacord. Comentaven vostès a la Comissió Informativa que a una se li puja perquè va fer una activitat en la processió que no feia abans i que, com la feia una altra, se li reduiria. El que passa és que aquella que la feia no la vegem així, que se reduïsca. No sé si és que perquè va fer una altra cosa i, per tant, el que se fa és incrementar la tasca que no feia l'altra falla i la fa esta. De totes maneres, per acabar, nosaltres les votarem a favor, no discutim la quantia de la subvenció, és qüestió del govern, sí discutim en algunes l'objecte de la subvenció i la justificació econòmica d'aquesta subvenció. Perquè a nosaltres ens pareixeria correcte que si vostès a una falla, a canvi de donar-li els diners que vulguin, és per anar en una processó vestits d'una determinada manera o fent una determinada tasca, quan acaben aquesta tasca, en una fotografia, en un informe, esa fora la justificació. Perquè esa és la tasca que vostès estan subvencionant. I no tinguin que portar factures de llum, d'aigua, del que sigui, que resta que vore en el que està en el conveni. Moltes gràcies. Senyor Simeón? No? Senyor Venga? Gràcies, senyor alcalde. El complicat de la justificació és el com se justifica, no? Perquè no, comptablement no val una fotografia en l'acte o un d'això, és la part... Jo estic d'acord en aquesta visió, és a dir, que al final el que passa que tenen que portar la llum del casal per a poder justificar que necessita la professió és un poc kafkià, no? Però realment sí que és aixina, és a dir, és un intercanvi de qüestions d'aportar personal per una cosa per repetir una altra. No estan en conveni, bueno, sí que estan dos, la de poesia i l'altra, perquè augmenten. La falla rescatòlics, que és la que deixa fer una cosa, agafa una altra, per això manté la mateixa subvenció, i està posa sortit i per tant pues, les subvencions venen a plenari i està tampoc té més importància. Però respecte a que diu el senyor d'Espanya 2000 de que no se pot donar diners de la cultura i tal, a veure, és que ho diu la llei de subvencions, o sigui, és el fonament de la proposta de subvencions diu clarament, tu no pots donar diners perquè sí, té que haver un conveni, té que haver una contraprestació i a partir d'una justificació. I a partir d'ahí és com s'han de fer les coses. Donar diners, com vostè diu, és il·lícit. Il·lícit. Per això cada que una proposta d'estes ve un fonament jurídic en totes les lleis a les que fa referència i tot és articulat. Perquè donar diners per donar no se pot, Andrés. Això és il·lícit. Per tant, aquesta és la forma legal de donar els diners a les entitats d'este poble i comprovar que justifiquen correctament per a poder rebre la subvenció final. Algú se les pot agradar més, altres menys, però la llei està així, no podem canviar-ho. No podem donar els diners perquè sí, no podem dir pues una falla, 1.000 euros per ser falla. Doncs pues no, realment no podem fer així. Això és el problema. Ara, si és que de més volen fer així, pues bueno, pues que ho sàpiguen que estan fora de la llei. Moltes gràcies. Sí, Andrés? Donar-li diners a una falla no és diners per tirar-los a la basura. Vostè directament
Vostè, no, no és il·legal d'això res, vostè directament donant-li diners a una falla el que fa és promocionar la cultura, perquè la falla s'encarrega de promocionar la cultura. Tant no té la contraprestació que està fent directament i se falla és promocionar la cultura. Sí, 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 sí. Que és una part que vostès tenen en pressupost, promoció de la cultura. Ho tenen vostès en diferents partides en el pressupost, per tant no, no diga que no. Vostès volen ficar-li la contraprestació? Doncs pues fiquen-li-la, però no me vinga en la història de que és il·legal per a vostè quedar bé i que no, el que tu estàs dient no té sentit, perquè això no és aixina. Això no és aixina, perquè una falla està promocionant la cultura directament i està fent una activitat constant. Sí, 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 sí. Sí. És com si vostè me diguera a mi que per donar-me l'aportació municipal de partit polític jo tinc que eixir de cabut en la professó. Quan jo els meus diners de l'aportació municipal me'ls puc estar promocionant i fent activitat del meu partit la que jo crea convenient, que és el que pot fer una falla. La falla, promocionant la cultura, perquè és una associació cultural fallera, pot fer i gastar els diners en l'activitat que ells creguen convenient, no que en la que vostès creguen convenient. ¿Vale? I això no vinga en la història de que seria il·legal donar-los diners, no, perquè és el que fan és promoció de la cultura. Promoció de la cultura i damunt teu testificarien en factures. Per tant, seria dins de la seva activitat cultural, no de la que vostès li imposen a ells. I que, com ve dir el senyor Navarro, que res té que veure en la cultura per a la qual se donen aquests diners. O sigui, fan una contraprestació que no té res que veure en les falles. Que això no és així, no. I si no, que mos ho aclare la senyora secretària, si estan obligats a fer aquest tipus de contraprestacions o en la promoció de la cultura directament ja se podria fer aquesta subvenció nominativa. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Sí, senyor Cuenca. Bé, mire, no se pot mentir com està fent vostè. Un decret d'estos porta una justificació jurídica, ¿vale? La pregunta de la secretaria, no, diste el decret llei de subvencions, ¿vale? Les falles assumissin este decret perquè volen, voluntàriament, no perquè nosaltres els imposem. Per tant, el que vulga, signa, i el que no, també. Però és curiós, les falles és cultura, és deberes. La música no, per això no ha de tancar el conservatori, veritat? Això defineix la seva condició de lo que és cultura, senyor Andrés. Moltes gràcies. Passem a la votació. Anem a votar per separat, per suposat que sí. El 3.3, recorde que és la subvenció nominativa de l'associació Te Ayudamos. Vots a favor? Unanimitat. 3.4, subvenció nominativa a l'associació Falla el Molí de Silla. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 3.5, subvenció nominativa a l'associació Falla el Marxal de Silla. Vots a favor? Vots en contra? Subvencions? Perdó, abstenció. És que tanta subvenció al final se m'ha quedat la subvenció. Abstenció. 3.6, subvenció nominativa a l'associació Amics de la Poesia. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Vale. Passem al 3.7. Aprovació definitiva del reglament d'animals de companyia i d'animals potencialment perillosos. Antes que res, tinc que fer una aclaració i comentar-li al senyor Fuster, que l'altre dia estarem parlant en la comissió informativa, que està aquí, me vaig reunir amb el tècnic competent i s'han ajustat a el que és la normativa vigent i la racionalitat de tots els punts que se tracta. Si no, si s'ha deixat alguna cosa del que vostè va dir, és el que creu convenient a ells. N'hi ha alguna pregunta? Alguna intervenció? Senyor Andrés? Sí, simplement dir que antes la intervenció del senyor Cuenca no tenia res que veure una cosa amb l'altra. No sé per què ha volgut mesclar coses que no tenien res que veure, però bueno. Intentar, com vostè tenia l'últim turn de paraula, pues intentar quedar bé per intentar xafar-me la meva intervenció, però res a veure. La gent ho entès perfectament el que estava dient. I respecte a aquest punt del reglament d'animals de companyia i demés, és que té tanta ambigüetat, té tantes possibilitats i deixa un marc tan elàstic per a tots, tant per si fiquen una sanció per a que la puguin alegar,
si no la fiquen per a que la puguin reclamar, en fi, pensem que li falten matisos a punta pala i sí que va en la bona direcció, però deu de tindre coses més puntuals, pense jo. Per tant, s'abstindrem. No... Moltes gràcies. Sí? Sí, senyor alcalde. Nosaltres ja, quan va vindre la proposta, s'abstingueren perquè observàvem que havia una sèrie d'aspectes que se regulaven que anaven a generar més problemes que a solventar situacions actuals. I més ara que vegem que una de les propostes és matisar el que seria la possible prohibició, no, de l'estada en un jardín interior d'una vivenda. Clar, entenem que el jardín exterior seria el que estaria a l'intempèrie i el jardín interior que estaria dins de la vivenda també anem a ficar-li algun problema. Tenim els nostres dubtes i per això considerem que estem regulant una situació d'una manera que no vegem que vaig a donar d'una manera claritat a la problemàtica que a vegades se dona. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyor Fuster? Sí, gràcies. Bé, doncs, seguint un poc la intervenció, és el que es plantejava en el seu moment i per això presentarem esmenes. I donar les gràcies als tècnics per haver intentat alguna de les que ha presentat que vaig en avant, però se queda coixo. La primera que fem, que era sobre l'article 17.3, que era els gossos de guarda, se desestima quan jo parlava de l'obligació de passejar una vegada al dia tots els dies de la setmana als gossos de guarda. Enteníem que si els gossos tenen un lloc on poder estar bé, ben alimentats, tapats, protegits, l'obligació de traure-los quan és un animal que a lo millor la família o si és d'un treball no estan allí o no se poden desplaçar tots els dies, doncs ho veiem un poc excessiu. Ho han desestimat i seguim pensant el mateix. Respecte a l'article 18.1, sí que s'han estimat alguns punts, han rectificat el de jardins a jardins interiors, però segueix un poc per la línia. Si no poden estar en un jardí interior, que potser sí que tinga la seva ombra, que tinga el seu menjador, que tinga un espai gran per a poder l'animal estar còmode i bé i no pot estar ahí i té que estar dins de la casa, pues estem delimitant massa. Però sobretot el que seguim veient problemes, aunque en alguns casos sí que ho han canviat, quan dia que n'hi havia que passejar a tots els animals, ja no es de guardar tots els animals i diem que no era lògic perquè tots els animals, potser jo tinc una piton en casa o una iguana i tinc que treure-la a passejar. I ara s'ha especificat i s'ha modificat i diu gossos. Per tant, aquesta modificació que entenem que és el correcte i això ens pareix bé. Però, en canvi, sí que diu pues, que no pots tindre en qualsevol lloc, ja no balcons, que per supost estem en contra de que se tinga un gos, un gat o un pardal en un balcó al sol, a intempèrie, però que estiga en una terrassa interior, que estiga bé i no se pot tindre ningú animal dins d'una gàbia. Entonces, què fem en els periquitos o en els loros? O tenim que tindre-los sols per casa? Estem intentant, en alguns casos, fer-ho massa general i en altres prohibir-ho tot. I pense que s'estén complicant la vida i l'únic que pot ser és començar a rebre denúncies o queixes de és que el meu veí té el periquito i segons aquesta ordenança no poden tindre ningú animal dins d'una gàbia. I entonces què fa l'Ajuntament? La denúncia per tindre el periquito. Entonces agraïs que s'hagin modificat, però no s'ha modificat tot l'espírit que tenien de les esmenes que havien presentat. Per lo tant, no podem votar-lo a favor perquè pensem que ara el reglament no és el correcte o pot dur problemes, però s'abstindrem en aquest cas per l'espírit que sí que s'han incluït algunes de les coses per a millorar-ho. Gràcies. Sí. A veure, senyor Fuster, sí, a lo millor este reglament encara planteja alguns problemes, però segur que ens solventa més des que ja se plantejaven en l'anterior, perquè recordem que teníem un reglament que tampoc estava malament, tampoc estava malament per l'època en la que se va aprovar, ja era un avanç, però ahí hi ha hagut una responsabilitat en seguir avançant i se segueix avançant. I el fet que a vostè se li hagi estimat parcialment alguna de les al·legacions, jo trobo que és una bona indicació de que tècnicament el personal de la casa està per la labor d'evolucionar-ho i la regidoria de benestar animal també. Jo penso que això és el que n'ha de posar en valor. Un reglament perfecte que cobrisca tots els casos hipotètics que te puguis plantejar, a lo millor ni tan sols existeix, no?
però sí que és una base millor per a que els tècnics de la casa puguen treballar millor en el respecte del benestar animal. I jo trobo que sobre la disquisició que vostè planteja de si l'obligació de treure els animals a passejar té sentit o no té sentit, jo penso que el fet de que aquest reglament s'hagi treballat amb representants del col·lectiu Amics dels Animals de Silla, crec que és la millor garantia de que el que ha deixat reflectit sí que respon al benestar animal. Qui millor que la gent del col·lectiu, no únicament, no? Però perquè no tot el món que estima els animals i conviu amb els animals necessàriament està en el col·lectiu Amics dels Animals, però si tot el món que està en el col·lectiu d'Amics dels Animals estima els animals i conviu amb ells. No? I aquesta gent s'assegur que té una bona percepció del que és el benestar animal. I la importància de treure a passejar un gos jo trobo que és semblant tots els dies, per bé que estigui en el lloc on estigui confinat. Jo trobo que és semblant que si vostè estigui en una càrcel molt bé, molt ampla, entonces, també li avalliria tant en tant d'anar-se'n a passejar pel centre de València o al monte. No? Jo penso que té que veure en aquest tipus de benestar. Jo penso que els animals són sers sentients, igual que vostè, i que el pegar-se un passeig més enllà d'on estigui confinat, per bé que estigui, que això també és important, jo trobo que és molt important. Per tant, aquesta sensibilitat animal, tenint en compte que aquest reglament s'ha treballat en la gent del col·lectiu dels animals, jo penso que està garantida i n'hi ha que donar-li com a mínim ese vot de confiança. I detalls que se puguen anar matisant i tal, pues bé, que se vagin matisant. Jo penso que el que està passant avui en aquest plenari és molt interessant perquè se segueix evolucionant en aquesta qüestió tan important de la sensibilitat animal, que cada vegada és més important. Moltes gràcies. Alguna intervenció, senyor Navarro? Sí, nosaltres votarem a favor. Qualsevol incorporació front a qualsevol dubte se planteja i va acabant, no hi ha cap problema. El que sí que ens pareix és incongruent o el que vostès plantegen o el que sí se planteja amb tanta preocupació i després el que vostès aprovaren l'altre dia. És a dir, estan preocupats, estan vostès, nosaltres també, perquè un gos o un gat estiga en una terrassa, en un jardí interior, o que no pugui estar perquè la temperatura exterior siga de 30 graus i vostès no tinguin inconvenient que 35 o 37 en festes, agost, un cavall carrega entre 1.600 quilos damunt de, per un camí d'arena. És a dir, la incongruència per a nosaltres és total. Què passa? Que el gos té més sentiment, més esperit, que el cavall. El cavall pot anar carregat en 32 graus i 3.600 quilos i no passa res. I el gos no pot estar en la terrassa si fa 30 graus. Si és per tradició, haurà que eliminar-la, perquè no té consistència. Això és el que nosaltres no entenem, de per què les normes que valen per a uns animals no valen per a tots. Moltes gràcies, senyor Navarro. Alguna intervenció més? Sí, Andrés. Sí, pues jo m'atrevisc a contestar-li, senyor Navarro. Els cavalls estan entrenats per a fer aquest tipus de deport i tots els gossos no. N'hi ha gossos que també estan entrenats per a córrer, n'hi ha gossos que estan entrenats per detectar drogues, bombes, etc. i també se fiquen en risc, I n'hi ha altres que no, que estan educats per a estar en casa. És com vostè no podria anar a córrer una marató de 20 quilòmetres perquè no està entrenat per a això, però sí que n'hi ha gent que s'exposa al sol, a l'aigua, a la pluja, a la neu, a lo que siga, i corren aquests 20 quilòmetres i damunt fan marques extraordinàries i vostè no podria fer-ho. Així que vostè, que és una persona intel·ligent, i aquesta pregunta no tenia que haver-la fet, perquè de sobre sap que aquests cavalls estan entrenats per a això, per a més, i que uns anys darrere, no molt darrere, els cavalls fem molt més perquè tots nosaltres poguem portar menjar a la taula. Jo crec que aquesta pregunta estava fora de lloc. Alguna intervenció més? Senyor Navarro? Sí, per això la gent va a València caminant i encara té un haca en l'estable de sa casa. La vida canvia, senyor Andrés. Les circumstàncies canvien, senyor Andrés. I avui escrivim en boli i no en la ploma i la tinta la portem damunt. I jo decideix si jo vaig a una carrera o no en 30 graus o no, jo. El problema és quan jo decideix per un altre, per un cavall.
I aquest és el problema, que jo decideixi per ell i, a més, per a divertir-me, per diversió, cosa que segurament el cavall no s'està divertint, jo sí. Alguna intervenció? Sí, doncs jo per acabar sí que volia dir que és un tema molt delicat, perquè els animals al final són sers vius i tenen sentiments i tenen les seues costums. Així s'ha parlat, s'ha dit algo molt important, i és que realment el reglament perfecte no existís, però tot allò que se puga fer, tot allò que se puga fer per xicotet que siga per millorar la qualitat de vida d'aquests animals és important i és el que s'està fent en el punt de l'ordre del dia que s'està tractant. Se pot millorar, tot és millorable, però jo crec que tot el que hem afegit és per millorar la qualitat de vida dels animals i és el que anem a votar així en aquests moments. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem a l'últim punt de l'ordre del dia. 3.8, diploma de jubilació i incoació. Senyora interventora, senyora secretària, el té vostè i damunt. Bueno, anem a llegir literalment. La Comissió Informativa Interior en sessió extraordinària celebrada el 17 de juliol va dictaminar i es donar compte del contingut de la motivació de la proposta. Antecedents. El cap de la policia local ha emès informe de maig de 2018 en el qual formula proposta per iniciar la tramitació d'un diploma de jubilació a l'agent de la policia local, el qual es va jubilar el passat dia 7 de maig del 2018. Pues bé, anem a llegir més, està clar. L'altre dia en la Comissió Informativa haurem parlat, no és ni més ni menys que donar-li el diploma a un policia que s'ha jubilat, com és norma de la casa. Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Vale. Hem acabat en els punts de l'ordre del dia del ple extraordinari. Precs i preguntes dels companys. Primer són els companys des de fa ja 3 anys i algo. Sí, jo crec que no vaig dirigir la pregunta al regidor adequat, però és que crec que estan els dos en sintonia en el plenari passat i era referent a les infraestructures de la piscina coberta. Si han passat vostès per a veure si per a veure en quines condicions inicialment estan les instal·lacions de la piscina coberta últimament parlo dels últims mesos, i com ho vaig treure en el plenari en l'anterior, crec que va ser, vaig preguntar sobre els aires acondicionats, la climatització era insuportable, vaig fer al·lusió a que molts usuaris no anaven a renovar en el mes de juliol perquè era insuportable el calor que se passava allí dins, estaven tots els aires acondicionats trencats i pareixia ser que anaven a reparar-ne alguno, però finalment no se repararen. Bueno, la pregunta és si han passat vostès per allí a veure si després del meu prec farà ara mateix un mes i mig, després del meu prec han passat vostès, s'han preocupat per saber si les instal·lacions estan donant un servici correcte. Aquesta seria una de les preguntes. La segona, vaig a dirigir-la al senyor Valentín Mateus perquè és el responsable de l'àrea de memòria històrica, però vostès, com a còmplices, preguntar-li, ¿sabe usted, señor Valentín Mateus, de los conflictos que se han generado en las calles de Silla por la eliminación de las plaquitas del Instituto Nacional de la Vivienda? ¿Sabe que han habido conflictos, que los vecinos se han negado y que se les ha obligado a retirar las placas y que usted, con sus medidas de memoria histórica, está creando conflicto entre la sociedad de Silla? I finalment, pues, me dirigisc a la càmera, normalment me dirigisc a vostès perquè són en precs i preguntes a qui me tinc que dirigir, però en aquest cas me dirigisc a la càmera pues, un any més, després de 11 anys, felicitar a tots els sillers i silleres del poble de Silla, felicitar-los i desitjar-los un feliç dia del Santíssim Crist de Silla, i també desitjar-los i desitjar-les que passen vostès unes bones festes i que si tenen pensat pues,
algun destí de viatge, pues, que vagi en espai, que el poble està així i que tornen en salut. I que passen bones festes en definitiva i hasta la pròxima. Moltes gràcies. Senyor regidor, vol contestar vostè al respecte? No tenim cap constància de ningun conflicte de bona i venda. Efectivament. El mateix anava a contestar-li jo. Jo si tots els dies en l'Ajuntament tinc que no ha vingut ningú a queixar-se ni tinc constància d'absolutament de res. Però bueno, la pròxima vegada que li ho diguin a vostè que vagin a l'Ajuntament i que fiquen la queixa per escrit o que ens ho diguin a nosaltres, ne som nou. Ne som nou, vale? No he vist per el carrer tampoc ninguna... No he vist res, la veritat. Vale? El convide a que la pròxima vegada que li ho diguin o veig a vostè una revolta per el carrer, que vagin i que ho comenten a l'Ajuntament i així no ens enterarem nosaltres. Senyor Andrés, senyor Andrés, vostè parla, nosaltres contestem ara. Senyor Andrés, senyor Melero m'ha fet una pregunta, jo li conteste. Senyor Melero, claro. Tinc jo el torn de pregunta, el torn de la paraula, el torn de contestació. No tenim constància, contestada. Senyor, lo de la piscina. Li vol contestar vostè o l'altre dia diríem que estaven reunits l'altre dia? Sí, lo de la piscina, efectivament, sí que ho sabem, ha anat allí. És més, l'altre dia estava el gerent de la piscina, estava reunit amb nosaltres, en Felipe i amb mi, i la secretària, la interventora. Vostè estava? Senyora secretària, estava la interventora, estava Manoli. Sí, i està mirant avui de quina manera se solventa el problema, perquè no és un problema de fàcil solució. Quan hi ha diners per l'enmig, pues, les coses van espatllant. D'acord? Alguna pregunta més? Algun regidor? No? Sí. Simplement, gràcies senyor alcalde, felicitar a veïns per les festes que s'aproximen en honor al Santíssim Crist de Silla i desitjar-los a tots bones vacances, igual que a la resta de companys, després d'haver tot el curs escolar polític que hem passat nosaltres també, pues, desitjar-los bones vacances i ens veiem en setembre. Senyor alcalde. Sí? Sí, sí, no importa. Una intervenció que vull fer, suposo que ens afegim tots a les felicitacions de festes. No sé si va ser l'últim plenari o l'anterior, se'm va demanar, vam deixar sobre la taula el fer una rendició de comptes sobre els costos exactes de l'enquesta popular. Si volen el fas avui o ho deixem pel següent plenari, com vulgueu. La rendició de comptes exacta dels costos de l'enquesta popular. Si voleu, ho deixem pel següent... Sap que, senyor mestre, és important el que vostè està dient, però sap que tenim un... Per això dic. Tenim ara un acte i se n'anem més que estem així a l'acte. Però sí que... I jo sé que va generar debat, perquè ho sé, i anem a tindre prou en un quart d'hora, d'acord? Però que no m'havia oblidat... Si li pareix bé, en setembre... No m'havia oblidat del compromís que hi ha de l'oposició. Molt loable per la seva part. En setembre ho torna a repetir, d'acord? Alguna... Intervenció? Vale, doncs jo, antes d'acabar, vull donar la paraula a la gent del públic. Sí? N'hi ha un veí que vol comentar una cosa? Arrimes, per favor. Bueno, pues jo me va fer una casa nova en Brasco Ibáñez i tenia un doble guau. Però resulta que ara, pues, en la nova normativa que heu tret, m'heu llevat al doble guau. I no puc entrar i eixir de casa en el cotxe. Entonces volia saber què és el que tinc que fer perquè me doneu el doble guau. Ja he parlat amb Valentí diverses vegades i m'ha costat molt i l'últim recurs de reposició que li vas demanar ha tardat 7 mesos en contestar-me. Entonces volguera saber per quin motiu me lleven a mi al vado quan tinc que per entrar i eixir li tinc que pegar el cotxe que està davant del vado. Volguera saber què és el que tinc que fer, si me poden solucionar. Senyor Mateo. Sí, anem a veure. L'ordenança marca clarament en quin criteri se dona el doble guall. El doble guall se dona en funció de l'amplària del carrer, independentment de lo que seria l'amplària de la porta. El problema que vostè té és que l'amplària té una dimensió molt ajustada a lo que seria l'amplària del vehicle i a vostè li dificulta el que seria la maniobra de l'entrada i l'eixida del seu vehicle en el seu baix. Evidentment, aquest problema no és un problema del carrer perquè el carrer té una amplària més que suficient perquè en aquest mateix carrer, en aquesta mateixa amplària,
i hi ha més guals que no necessiten del doble gual. Tenien un problema en aquest municipi, en el doble gual, que de manera arbitrària hi havia gent que tenia i altres que no tenien. Inclús molta gent sense tindre l'autorització tenia marcada en el vial el que seria el doble gual i hem procurat d'alguna manera regular-lo de la manera més objectiva possible. ¿Y creéis que venimos aquí a pedir algo que no es nuestro? Pues no, y te lo digo. Tú has dado el vado a varias personas de aquí de Silla que tienen la calle igual que nosotros y la puerta 20 centímetros más. Si yo tengo 20 centímetros más de puerta, aquí no vengo. El mes pasado, perdona. El mes pasado va a venir el municipal y va a ver que para ir le tengo que pegar el coche de arrere. Porque claro, cuando baja del rastell, yo no puedo frenar porque el freno el té elèctric. Entonces le pegué al coche. I diu, si vols jo te faci un informe i el presentes a l'Ajuntament. Jo ja no sé què fer, però és que, claro, si cada vegada que tinc que eixir de que està la dona allà vigilant a veure si li pegue o algun veí que passe, per favor, mira a veure si li pegue. És que això no és solució. Si tinc un vado, tindreu que donar-me servei, no? Dic jo. Y nos dieron el vado justamente por eso, porque la gente, los vecinos reclamaban que le estábamos dando su coche. ¿De qué manera? Pues yo te comento, cuando hicieron las aceras más anchas, dieron 20 centímetros, o sea, lo que 20 centímetros a la calle. Nosotros tenemos que hacer justamente la maniobra para sacarlo. Y otra cosa más te voy a decir, antes de venir, un gilipollas hablando en plata, ha puesto a mi marido caldo en Facebook, que no tenía lo que tenía que tener para sacar el coche. Hasta ese punto llegamos, ¿vale? Entonces, lo que sí que os pido es que yo cada vez que tenga que salir de mi casa, yo no voy a llamar a la policía. Que parece que estemos todo el día riñendo con la gente. ¿Qué solución le vais a dar? Pero es que si te parte un informe del policía local, yo creo que será verídico. A ver, yo creo que podrá haber alguna solución. Y lo que tú me comentaste, perdona, lo que tú me comentaste es que yo tire la casa, que tiene 14 años, cuando nos ha costado mucho esfuerzo, como a tantos, ¿eh? Si tú me lo dijiste en persona, que tire la puerta de casa y que yo me haga una puerta. Yo, vamos a ver, yo no le he dicho a usted que sí, tire su casa. Perdona. Hombre, si tú dijeras, estaba yo. Yo, vamos a ver, yo lo que le digo que igual que cuando la gente se hace una casa decide la anchura de su puerta, ustedes cuando decidieron hacerse un diseño de su vivienda decidieron tener una habitación y una determinada entrada con una determinada anchura. Y que la licencia es independiente de que ustedes hubiesen decidido ponerse una puerta de metro y medio, de dos metros, de tres o de cuatro metros. Es una decisión que el propietario de la vivienda tiene y toma propiamente él y que no tiene nada que ver con la licencia que en su día a usted el ayuntamiento le otorgó. ¿Quieres que te diga las calles? Yo no pongo en duda que ustedes, evidentemente, no pongo en duda que ustedes tienen la dificultad para entrar o para salir en su vado. Sí. Pero no es como consecuencia del problema que hay en la calle. No, no es. Porque si ustedes pudiesen ampliarse 30 centímetros la puerta, la saco de la lo harían. Si pudiesen ampliarse la puerta, lo harían sin ningún tipo de problema. El problema está, y hay que solucionarlo. Pero es, en esa misma calle hay que mantener un criterio si se cumple o no con el, con las normas que marca la ordenanza desde el punto de vista de si se concede o no un doble vado. Claro. Y el problema que tiene esa calle es que es lo suficientemente ancha como pasa con el resto de los vados que hay, que pueden entrar y salir sin ningún tipo. ¿Tú quieres que yo te demuestre el vado que habéis dado? El vado doble que habéis dado y tiene 20 centímetros la puerta más que la mía, la calle es igual. Te lo puedo decir ahora mismo. Pero que vamos a ver. 40.000 vados que hay en Silla que no pagan. Pues si usted considera que en algún vado, si usted considera que en algún vado se ha concedido sin corresponder, nos lo comunica y lo supervisaremos sin ningún tipo de problema. Pero vuelvo a decirle lo mismo. El doble vado es independiente del ancho de la puerta. Vaya, muy bien. Y al ampliar la acera y dejarnos en la calle con un vado y una casa nueva, ¿qué hago? ¿Deshago la casa ahora por quién? ¿Por quién? Tú dime si yo tengo que salir cada día y no puedo salir porque aparcan los coches 20 centímetros de la acera, ¿qué hago? ¿Voy a llamar a la policía todos los días y dirán a esta gente qué les pasa? ¿Están locos o qué? Hombre, por favor, es un problema. Yo no te vengo a pedir a ti nada ni a nadie. Bueno. Si yo tengo doble vado y puede ser, yo lo pago. O sea, que eso de que yo tenía las calles, yo tengo todos los papeles como que yo tenía todo, todo en legal. Porque es que dice, es que han pintado por la noche. Pues vaya, vinimos a pedir permiso y nos dijeron, si podéis pintar por la noche para no molestar el tráfico, pues mejor.
y ahí estamos los dos dando la brocha y encima criticados. Hombre, yo creo que ya está bien. Y hay otros temas que se pueden hacer mucho más gasto y sacar más dinero de gente que no lo está pagando. En todo el pueblo, y sabes que te lo dije. Sé que no está bien, porque el que no lo pague dirá, oye, mejor para mi bolsillo. Pues hay que fijarse en esas cosas, no en las personas que queremos pagar, aunque sea doble vado. Y a mí no me sobra el dinero. Con el formal que él tiene, que ya pensionista, no me sobra. Pero si tengo que utilizar mi casa y no poder sacar el coche, pues oye, me tendré que fastidiar y pagarlo. Pero quería que lo supieras, a ver si aquí delante de alguien nos das. Y mira, estoy súper nerviosa, porque yo no soy así. Bueno, yo creo que esto ya sería un debate estéril. ¿Podemos comprometernos a analizar y a estudiar otra vez esa ordenanza para el año que viene, señor concejal? Vamos a ver, las ordenanzas todas son modificables y el ayuntamiento podría conceder a todo que él quisiese un doble vado sin ningún tipo de problema. Pero se buscó buscar un criterio objetivo por el cual a alguien se le concedía o no, porque generaban problemas la cantidad de doble vados que se habían marcado desde el punto de vista incluso de gente que no necesitaba porque su vehículo era excesivamente grande o para hacer una maniobra más cómoda se le da una manera, se pinta automáticamente un doble vado. Y eso con nuestra ordenanza es lo que se ha regulado. Sí, pero es el primer año, disculpe un segundo, es el primer año que desde la ordenanza, por favor, vamos a terminar ya un minuto y terminamos. Es la primera vez, es el primer año que se hace y siempre hay particularidades excepcionales. Pues podemos revisarlo a final de año y si hay que incrementar algo, siempre y cuando el servicio jurídico y los técnicos lo decidan. Todo revisable lo que generará es que en el momento que se amplíen, el que se marcó como criterio objetivo era el ancho de la calle, porque el ancho de la puerta de cada uno, uno lo decide cuando se hace su vivienda. ¿Vale? Si ampliamos en función del ancho de la calle, todo el núcleo primitivo del pueblo, todas las calles, tendrán doble vado, con el problema que también genera. Allí se estaba estudiando también, que sí que es cierto, que ellos tienen el estacionamiento fijo en la zona de enfrente. Y estábamos estudiando, lo que pasa es que, como está en estudio, pues tampoco lo vamos a plantear. Pero se estaba viendo que si se pasaba el estacionamiento a la acera ubicado en la frente de su fachada, toda la dificultad de la maniobra que había ahí desaparecería y la ordenanza seguiría estando en vigor. Eso estamos estudiándolo para ver en qué manera, porque hemos observado que es un tramo de calle donde el estacionamiento no es igual en toda su continuidad. Y también eso pues estamos estudiándolo. Pero eso es independiente de la ordenanza del doble vado. Mira, te repito, nosotros teníamos el doble vado, te lo repito, porque aquí hay gente que se cree que venimos por amor al arte, ¿vale? Y no es así. Ampliaron la acera, ¿vale? Al ampliar la acera, a nosotros nos dejaron los coches, vienen igual, están en el mismo sitio los de enfrente. Pero aquí no podemos salir. Cuando aparcan un poquito, que normalmente la gente no aparca, hay gente que sí, ¿vale? No digo todo el mundo, que aparcan un poco más para... Ya estamos con el problema. A ver, es que no venimos a pedir que nos deis nada gratis, ni que seamos especiales, no, sino que nos miréis lo que tenemos. En la calle Gran Cortés, yo sé que ando un vado, porque el mismo chico me lo ha comentado, ¿vale? Entonces, él tiene la puerta 20 centímetros más que nosotros. Sí que tiene que ver, ante la norma, mira, perdona, tú tienes una norma, ¿vale? Pero ante la norma, yo tengo 20 centímetros más y yo no vengo aquí. Pues hacer maniobras, pues, pero yo tengo que ir recto. ¿A qué edad meridiana ven claro? La contestación de la pregunta. No, no, mujer, esto es, faltaría más. Pero bueno, que se están viendo cosas. Vamos a trabajar sobre el tema, ¿de acuerdo? Esperemos que no tardéis mucho, porque ya te Ya. Vale, muchas gracias. Pues, veïns i veïnes, vos desitjo també bones festes per part de tot el consistori i dir que els serveis de l'Ajuntament estaran oberts, com sempre, tot l'estiu, que podeu, si teniu alguna cosa que dir o qualsevol dubte, o podeu vindre perquè allí estem oberts. Moltes gràcies a tots. Vinga.